El càncer de pell en realitat inclou tumors molt diferents que poden resultar de diferent pronòstic i necessitar diferents tractaments. Essencialment hi ha dos grans grups, que és el càncer no melanoma i el càncer de tipus melanoma, però en realitat inclou centenars de tumors diferents. Quan estem parlant de tumors malignes de la pell, és molt important establir un diagnòstic acurat per saber què és el que cal fer en cada cas. Depenent d'això, el tractament és completament diferent i el pronòstic també s'ha de conèixer en funció d'aquest diagnòstic. Els signes coneguts com a signes d'alarma en el càncer de pell, és a dir, que han d'orientar el pacient a demanar una consulta mèdica, són qualsevol lesió tumoral de la pell, que sigui sobreelevada o fins i tot que sigui plana, que canvia de color o de forma, que sagni, que creixi. Qualsevol d'aquests casos és millor sempre consultar-ho. Potser després no serà en realitat un càncer de pell, perquè les lesions malignes també poden tenir aquests símptomes, però si es presenta en qualsevol cas una lesió amb aquestes característiques, és molt important consultar. Habitualment el tractament del càncer de pell és la cirurgia, és a dir, hem d'extirpar el tumor d'una forma adequada, amb uns marges de seguretat que depenen de cada tipus de tumor. Aquest procediment del tumor de la pell habitualment es pot realitzar amb una intervenció relativament senzilla, que inclou una anestèsia local i sovint de forma ambulatòria. En alguns casos més complexes s'ha de realitzar una cirurgia més complicada, que inclou doncs, una intervenció amb anestèsia general i en ocasions un ingrés. El més important que se li ha de recomanar a un pacient amb un diagnòstic de càncer de pell és que ell entengui que és molt important el diagnòstic i el tractament acurat i que el pronòstic d'aquesta malaltia habitualment és favorable. És a dir, ell ha de compartir tots els dubtes, totes les seves necessitats amb l'equip d'infermeria i l'equip mèdic, i totes les preguntes que tingui i que puguem contestar-li doncs són sempre benvingudes. I ha d'entendre que el tractament, en ocasions, és un tractament que requereix un procés i després un seguiment de la malaltia. Per tant, és molt, molt important que ell comprengui les necessitats que té i l'equip que l'ha d'acompanyar i ha de conèixer tota l'equip de forma convenient. Els hàbits de prendre el sol, que se n'oblidi en les hores del migdia, de màxima incidència del sol, o sigui, de 12 a 4, diria que tranquil, que el melanoma els últims 20 anys s'ha estudiat moltíssim i se sap moltes coses d'ell, i que jo li aconsellaria que no busquessi fonts contrastades per saber el que és el melanoma, sinó que jo aconsello sempre que s'apunten en una llista tots els dubtes i que el dermatòleg que els tingui que visitar li remetin els seus dubtes. Llavors, ell s'explicarà conseqüentment amb el tipus de melanoma que també ell tingui.